Moltes gràcies, bon dia a tots. Senyora i bona amiga i col·laboradora, fins i tot quan jo era a l'Ajuntament, doctora Maria Gassó, senyor alcalde, senyor president del Consell Comarcal. Bé, benvinguts tots siguin aquí al casal de Bloc del Berguedà, en aquest cas, la sala de la qual nosaltres, conjuntament amb l'Ajuntament, la majoria de vegades i altres institucions, organitzem molts actes, i un dels quals, que ja ha agafat un prestigi, ja té en aquests moments una, diguem, una tradició, en la quarta edició que veig que celebren vostès, que és aquesta jornada d'atenció primària al món rural. A nosaltres ens complau sempre col·laborar amb aquelles iniciatives com la que vostès avui duen a terme, que tenen una clara incidència per tot el que fa al nostre àmbit comarcal i, en definitiva, a la projecció de tota la professió concreta que, en el cas de vostès, és enormement meritori. Per una banda, en tot el que és el Col·legi Oficial de Metges, representat aquí per la senyora Gassó, i també, naturalment, el món de la infermeria i també, en aquest cas, que també cada any, i de fet ja fa molts anys, la Societat Catalana de Pediatria organitza unes altres jornades aquí. Nosaltres, en aquest ordre de coses, també aquest any, per exemple, vam fer una jornada europea sobre atencions al malalt pluripatològic avançat, que també van tenir una bona incidència perquè vam comptar amb la col·laboració de ponents, en aquest cas de Polònia i de Suècia, i cada any intentem fer també, a més del que fan vostès, que ja dic que repeteixen un moment meritori, alguna altra acció pròpia de la nostra comesa, que és dimensió europea, si és possible. Concretament, avui jo em replega una mica enfeinat, però encantadíssim de col·laborar amb vostès en aquestes jornades que, d'alguna manera, per mi també tenen un record entranyable, que és el del doctor Vilardell, figura per tots vostès coneguda d'aquesta comarca, a la qual li vam donar el Premi de Berguedans del Món no fa pas gaires anys, i que sempre ha format part del paisatge d'aquestes jornades. El que passa que quan no ha pogut venir, penso que avui el tindran aquí vostès a l'hora de dinar, però sigui com sigui, per mi també és una persona d'una vinculació enormement important pel que fa a les qüestions sanitàries i bàsicament del medi rural, etc., en aquesta comarca. Ell va ser també un dels promotors i iniciadors, com tots vostès saben, d'aquestes jornades. I bé, escolti, jo no puc estendre gaire més perquè, a més, no he pensat a desconnectar el telèfon. Vol dir que podria ser que fos escandalós el meu acabament. A més, com que el que interessa és que la jornada vagi bé, cosa que enormement celebro, els he dit també que aquests dies estem en la preparació del Dia d'Europa, que aquest any, com que ha coincidit amb les eleccions europees, l'hem traslladat el dia 29 d'aquest mes, la setmana vinent, i també això ens porta una certa preocupació i ocupació per tot això, desitjant, cosa que estic segur que serà així, un èxit d'aquesta jornada i que sigui un esglaó més en aquest camí que vostès han iniciat per dignificar la medicina rural i atenció primària i a la vegada també el que hi fa la infermeria, en aquest cas a la nostra comarca. Els desitjo a tots vostès una bona estada en nom del Casal d'Europa i, per tant, deixo la paraula, no sé qui l'he de deixar, deixo la paraula que li toqui, ens ho dirà la doctora Gassó, i bé, bon dia a tothom i molt agraït a tots vostès per la seva presència. Gràcies.